Ets propietari d'un pis de lloguer? Saps com està la situació actual del mercat a Barcelona? T'ho explico. El que primer has de saber és que fa 5 mesos que ja es va aprovar la nova llei de regulació de preus de lloguer, on actualment ja no pots posar un preu lliure de mercat. T'has de cenyir a el que diu aquesta nova llei de la Generalitat, on 1. Si el pis no ha estat llogat mai, t'has de fixar amb el preu de l'índex de la Generalitat, i si el pis sí que ha estat llogat, has de comparar el preu de l'índex amb el preu de l'últim contracte d'aquest pis si ha estat llogat els últims 5 anys. Ens estem trobant que molts propietaris, quan ens porten un pis a lloguer, clients nous que ens porten els pisos a lloguer, no coneixen aquesta llei i se sorprenen i es pensen que encara poden posar un preu lliure de mercat. No, jo poso el preu lliure, jo poso el preu que jo vull. O a mi m'han dit que jo puc posar el preu lliure que jo vulgui. No, no és així. Que sàpigues que aquesta regulació existeix ja des del setembre de 2020. Poden haver-hi multes molt importants si no compleixes aquesta llei de regulació de preus. Poden anar fins a 90.000 euros. Ja t'he dit que et pots subscriure al nostre canal si vols saber més informació. L'altre dia ja va sortir notícies al diari on la Generalitat està anant darrere de grans portals com Idealista, Fotocases, Habitaclias, dient que aquests portals s'han de preocupar de que els anuncis que estan penjats en aquests portals compleixin amb aquesta llei, no? Amb la llei que comenta que has de posar aquesta regulació de preus, que has d'indicar quin és l'índex, que has de donar informació al llogater de quin és el preu del teu immoble. Deixa d'aconsellar per un professional, deixa que et calculem bé el preu, que et diguem quin és el preu de l'índex que pots posar o quin és el preu de mercat que has de posar al teu pis de lloguer perquè no tinguis problemes. Subscriu-te al nostre canal de YouTube i podràs saber tota la informació respecte al lloguer, al mercat de lloguer i les noves lleis que van sortint.